Vale. Vale, ja esteu per aquí. Molt alumne de tercer veig per aquí. Ja m'agrada que us interesseu per les mates de batxillerat. Vale, llavors, torno a repetir el que faré per solucionar aquest exercici. D'acord? Ho apuntaré, d'acord? Llavors, el primer que faré és buscar un vector perpendicular a la recta S de mòdul 2. D'acord? Pots posar el que dona. Després ho punto en una història. D'acord? Perquè ara mateix no ho tinc apuntat. D'acord? Llavors, el primer que faré és buscar un vector perpendicular a la recta S que tingui mòdul 2. D'acord? El segon que faré és buscar un punt de R, d'acord? De l'altra recta, aplicant el vector a un punt de S. Què vol dir això? Perquè això s'entengui. Una vegada jo tinc Sí, Anna, no et preocupis. Anna Toro, no et preocupis. Llavors, el que deia. Si jo tinc un vector perpendicular a S, d'acord? Que té mòdul 2, si jo agafo aquest vector i em poso sobre qualsevol punt de la recta S i aplico aquest vector, per força acabaré a la recta R, d'acord? Per tant, això em permetrà trobar un punt de la recta R. Llavors, ja el tercer pas serà definir la recta R. Com? Doncs amb el punt que hauré trobat aquí i amb un vector que tingui pendent 3, que això ja veurem com ho farem. D'acord? Això serà com ho resoldré. Us ho deixo com a exercici perquè ho intenteu. D'acord? Llavors, abans de... Això ho deixo en stand-by i abans de... Un segon. Alexa, silencio. Que tenia l'alarma a l'Alexa. Llavors, abans de marxar, us recordo que us enviaré un correu amb un Excel compartit perquè introduïu la vostra adreça de correu de Gmail que tingueu activada, d'acord? Perquè farem els pròxims directes per aquí, pel mig de Hangouts, que el podré gravar i deixar penjat forever and ever, d'acord? Us recordo que igualment us recordaré, avisaré dels directes per Instagram, el pròxim directe, si no passa res estrany, si no cau un meteorit o no sé, o no hi ha un mexicà que es mengi un bitxo que ens doni un virus nou a tots, el pròxim directe serà el dijous també a les 12, d'acord? Però per aquí, d'acord? Sí, el dijous ja serà de Hangouts, d'acord? I per tant el podreu també seguir per l'ordinador, que jo crec que per poder escriure i mirar una pantalla és molt més còmode. Però bueno, la qüestió és que dijous ens veiem i acabem de solucionar aquest exercici. Si l'intenteu, si teniu dubtes, si el que sigui, em podeu escriure correu o podeu enviar un missatge per aquí per l'Instagram o una paloma mensajera, d'acord? Qualsevol cosa que m'arribi, jo la contestaré, d'acord? I res, ens veiem dijous. Practiqueu, descanseu, feu exercici, renteu-vos les mans, dormiu bé, cuideu-vos molt, espero que tota la vostra família estigui bé. Si algú de la família no està bé, ànims, d'acord?
I enviaré un correu, Quim, sí. De quin curs, Anna? El de dijous que parlava era de batxillerat, però de tercer d'ESO atenta al correu, que t'arribarà un correu. Dijous que ve, sí, dijous dia, crec que 2 d'abril, Marc. D'acord? Per tant, dicho lo qualo, ens veiem dijous, d'acord? Cuideu-vos molt i ja està. Bye bye.